Aquests 6.000 metres de recorregut equivalen a 7 milions d'euros d'hipoteca, una quantitat que la propietària del golf, Vilalba Golf SL, no pot fer front de moment. És per això que ha presentat concurs de creditors. Una de les conseqüències de la mala situació econòmica de l'empresa és l'aturada en la construcció dels 40 habitatges que volia construir en aquesta nova urbanització. L'única casa construïda és la de mostra i fa unes setmanes va aparèixer amb aquest aspecte. L'Ajuntament de Cardedeu i la Plataforma per Vilalba ja es van oposar en el seu moment tant a l'urbanització com a l'ús de l'aigua de la riera de Vallfornès. Ara, després de més de 8 anys de lluita contra el golf, la Plataforma per Vilalba destaca l'error que es va cometre tirant endavant aquesta instal·lació esportiva. Quan gires la vista enrere i veus aquestes coses, com es van fer i amb quina prepotència es van tirar endavant i quant interès hi van tenir els polítics per endegar aquests plans urbanístics, la veritat és que fa vergonya. De fet, jo crec que no és que aquest model hagi entrat en crisi per culpa de la crisi econòmica, o sigui que hagi fet fallida per culpa de la crisi econòmica, sinó que més aviat jo crec que aquest és el model causant i culpable de la crisi econòmica que estem patint tots. Sí. Des de la Plataforma no són gaire optimistes i creuen que quan torni el bon temps econòmic, l'urbanització tirarà endavant. Des del govern continuen incentivant l'economia del totxo i sembla que no tinguin altra alternativa ni altra idea que aquesta, i em sembla que per aquí anem tots malament una altra vegada, si continuen insistint. Si nosaltres decidíssim, em fa l'efecte que tothom té molt clar que potser som uns somiatruites, però jo crec que Vilalba hauria de reconvertir-se simplement en una finca, en un nou espai agrari. Caldrà esperar per veure com es resol la difícil situació d'invasors, la matriu de l'empresa, però hi ha la possibilitat que el jutge que tramita el concurs de creditors de la societat dictamini una aturada de l'activitat del golf.